Hola, soc Antoni Nebot, autor del llibre Trens i estacions de Catalunya. A les seves pàgines hi trobareu fotografies i postals ferroviàries d'època en les que fareu un viatge al passat per descobrir com era el ferrocarril en temps dels nostres avis i també l'ambient que envoltava les seves estacions al pas dels trens, d'aquells trens romàntics de les màquines de vapor. Per primera vegada, i després d'una llarga tasca de recerca documental, s'ofereixen 345 imatges de gran qualitat en les que podreu veure com eren totes les estacions i baixadors existents a la xarxa ferroviària catalana durant la primera meitat del segle XX. Us el recomano a tots els aficionats als trens i també als encuriosits en la història gràfica del nostre país. Us agradarà. Bon Nadal!